acompáñeme estos xoves en una actividad muy especial. Están repente les seus primeres seasons en el món de l'esport nàutic. Participen a la campanya Mar i Muntanya, un programa d'excursions on els estudiants de l'interior de la província visiten sons de costa i els de la costa l'interior. Este grup ve de Vilafranca i avui descobreix les activitats nàutiques a Borriana, un món que fins ara els resultava desconegut. L'Institut de Vilafranca en baixa 53 xiquets compresos entre els 12 i 15 anys, de primer, segon i tercer de l'ESO. Aquestes activitats el que s'aporta és una oportunitat de conèixer algo que si no fos d'esta manera no podríem conèixer més en l'entorn en el que estem. Una activitat d'aixina d'aquest tipus a la mar o és mitjançant aquest tipus d'iniciatives o realment és molt difícil de poder-ho fer. Igual com a la zona que som de playa, la muntanya, el senderisme i les rutes per ahir per la muntanya són una miqueta desconegudes, sobretot exigeix el que és la pràctica, perquè la mar segur que la coneixen, però el que és la pràctica i coneixement dels esports que es poden realitzar en la mar, doncs no els coneixen. Una forma lúdica i entretinguda de gaudir de tot allò que ens ofereix la mar, endinsant-se en la Mediterrània. Hem fet piragüisme, vela, surf i unes activitats a la piscina. Me pareix molt bé perquè així no pots disfrutar d'activitats a l'aire lliure i a la platja. És una oportunitat única i ens ho passarem molt bé. Una jornada en la que l'aigua ha sigut la protagonista en una combinació perfecta de natura i esport a la província de Castelló.